Ple marcat pels temes econòmics, el que s'ha pogut viure aquest dijous a Tarragona, un dia després que l'alcalde Rubén Viñuales alertés de la mala situació econòmica que diu travessar el consistori. Un plenari que ha aprovat el tancament del pressupost de l'any 2022 amb cap vot contrari i només les abstencions de PP, Vox i En Comú Podem. Un punt que ha estat aprofitat per Esquerra per a reivindicar la tasca feta en aquesta matèria, posant l'accent en la millora de l'endeutament del consistori i el pagament a proveïdors. L'execució en aquest sentit és bona, el pagament és en terminis i és evident doncs, que, bueno, doncs, que s'arriba doncs, a tancar el 31 el 85% de deute, cosa que enguany ja baixarà del 80. Per tant, una situació francament bona. En definitiva, donades les circumstàncies, crec que millor no es podia fer. Des del govern, l'alcalde no ha respost directament als republicans amb afirmacions com les d'aquest dimecres, però sí que ha tornat a advertir que la negociació dels impostos i del pressupost estarà marcada per la situació actual. Volem obrir aquest procés de diàleg per tal de poder generar inversions que puguin satisfer a la majoria de grups. Això implica tenir els diners. Tenir els diners. Bé saben que ara s'enceta aquest procés, que en breus els anirem convocant, amb una prèvia explicació de la situació econòmica i de la projecció de cara a l'any que ve, perquè tinguin tots els elements necessaris per poder jutjar. Encara en matèria econòmica, el ple també ha aprovat el darrer pas per concertar un préstec de 10 milions d'euros per a finançar les inversions previstes per aquest 2023, tal com ja preveia el pressupost aprovat per l'anterior govern. Un punt en què l'abstenció del PP i dels comuns ha tornat a evidenciar les discrepàncies entre el govern i En Comú Podem sorgides en les darreres hores. Quan es demana que es facin coses com a equip de govern, quan es demanen que es facin inversions, però després l'eina, l'instrument que ens ho permet, no és votat de manera favorable, no deixa de sobtar. El que esperem és adhesió contínua a una acció de govern, que no li falta voluntat i no li falten ganes, i això ho hem expressat i fins i tot hi hem aportat, pot acabar portant a confusions. I jo entenc que hi hagi grups que facin adhesió directa i s'enganxin en un govern. Però si és això del que espera el nostre, no ho trobarà, senyor alcalde. Uns 10 milions d'euros que ara el govern ha de definir quines seran les inversions prioritàries. En aquest sentit, la renovació dels camps de futbol municipals i l'acabament de l'adequació del Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània es troben en les primeres posicions.